Bé, jo estic molt contenta que ens acompanyi en Domènec Moli, perquè ell, a més, ens porta el testimoni de primera persona, perquè va conèixer tant el Bartomeu Massot com l'Evarist Vallès. Per tant, segur que la conversa avui serà molt intensa i profitosa. El Ricard Planes ens tenia que parlar del Bartomeu Massot i el que farem serà passar un moment a la seva intervenció, perquè ell també va conèixer molt l'Ismael Planells i seria el fil conductor que ell desenvolupa en el seu vídeo. I anem a l'escoltar. Moltes gràcies pel convit. Avui em sap greu no poder-vos acompanyar. Crec que esdeveniments d'aquestes característiques s'han de fer. Val molt la pena fer-los. Se n'haurien de fer més. Apel·lar a la memòria, reivindicar els prohoms i els artistes que han tingut un pes específic sempre és un sa exercici per totes les societats. La cultura a l'Empordà sempre ha tingut un pes molt important. Bartomeu Massot és una figura que jo me l'aprecio molt, no perquè el vaig conèixer, sinó que el vaig conèixer a través d'un agitador cultural com era l'Ismael Planells, que era un marxant d'art, gestor cultural, que si bé va néixer a Riudarenes, va ser una persona que es va integrar i va ajudar molt a potenciar tots aquests autors. També el vaig conèixer gràcies a la figura de Pep Vallès, que crec que és un crític d'art nuclear en la història de Figueres, la família dels Vallesos, l'Evarist, l'artista i tots els altres germans, però molt especialment en Pep, amb el qual hi vaig tenir una amistat de molts anys i amb una persona que coneixia molt les dinàmiques culturals. Va teixir també unes aliances estratègiques entre Figueres i Barcelona, que això també hi tenen una importància, i Bartomeu Massot entra dintre d'aquest ecosistema. És una persona nascuda aquí a Figueres, el 23, es mor relativament jove, l'any 74, amb 50-51 anys, es forma bé d'una família burgesa, es forma de la mà d'un dels exquisits aquarel·listes de casa nostra, que és Ramon Reig, amb aquestes atmosferes metafísiques. D'ell agafa aquest esperit, després, evidentment, va allotjar a Barcelona, fa un viatge a París, que el marca, i, esclar, ja estem passant d'una dimensió estrictament de realisme màgic, com si ho poguéssim dir d'aquesta manera, a una evolució cap a una pintura més expressionista, molt potent, fins a arribar a una pintura informalista, una mica seguint l'antecedent del Predau al Set, de tota aquesta generació també molt important, i fins a arribar a aquest expressionisme abstracte, quasi a l'americana, quasi al Jackson Pollock. Això és una mica, a grans trets, l'evolució que jo determino sobre l'obra de Bartomeu Massot. Va ser una persona que durant la seva vida també va tenir unes casuístiques personals que també li van fer ser d'una manera. Recordo també a la Isabel Clara Simó, que sempre en parlava molt i molt bé i tenia una connexió total, tant ell amb ella com viceversa, com també amb en Xavier Delfó, la parella de l'Isabel Clara Simó, que també va ser una persona que va connectar amb tot aquest ecosistema de gent. Recordem que també, a part d'Evarist Vallès, tenim Sivecas i tenim Manera, tenim gent molt potent dintre de l'avantguarda artística. Per tant, no és casual, no són bolets que neixen desconnectats del seu ecosistema, sinó que l'ecosistema ajuda a vertebrar tot aquest seguit d'autors. Recordar una mica també aquestes relacions amb Barcelona, Barcelona amb un ecosistema potent, Romà Vallès, Rei Polo, Antoni Tàpies, Modest Cuixart, Terrats, Brossa, Arnau Puig, fent el mestratge filosòfic ideològic, i com no, després aquest camí que posteriorment es va fer cap a Nova York, però la primera generació tenia París com el seu paradigma. Encara recordem una mica la tradició que venia del Rossinyol, dels Cases, trobem a Picasso i la relació que Bartomeu Massot estableix amb Picasso. Picasso va ser una persona molt, molt potent, no? També en un moment donat, doncs Dalí també va a París, després ja passa l'oceà i va als Estats Units, però en tot aquest marc Bartomeu Massot s'hi va moure bé, però
va tenir la mala sort d'una vida que es va acabar massa d'hora i que tampoc va poder donar a conèixer unes potencialitats que van quedar tancades. Val, doncs bé, una mica el Ricard Planas ja ens ha fet una mica d'introducció i la seva visió que ell tenia del Bartomeu Massot. Jo, per començar, Domènec, havia posat aquest catàleg de l'exposició de Sala Edison del 1945 perquè tant Massot com Evarist Vallès surten precisament de l'aula del Ramon Reig. És a dir, en quant a formació, són hereus d'una tradició del que anomenem com a escola empordanesa. No? I ells doncs, formen part de tota una sèrie d'artistes que és molt curiós perquè també hi havia moltes dones, la Montserrat Cruanyes, la Carme Escursell, la Montserrat Cofí, eren dues germanes, la Montserrat i la Carme Cofí. Sí, la Núria Geli. Sí, hi ha noms aquí molt curiosos que sortien de l'aula del Ramon Reig i aquí aquesta aula del Ramon Reig és on s'ensenya no? doncs aquests tres quarts de cel no? per un de terra, no? aquest concepte d'escola empordanesa. Sí. I que, clar, quan fan el salt a l'abstracció, això no surt del no-res, sinó que precisament primer hi ha un mestratge d'un seguiment d'una marca d'escola empordanesa. És evident que ningú parteix de zero, en absolut. Llavors, una altra persona que jo que els vaig conèixer i que ells valoraven molt era la figura de Bonaterra, del pintor Bonaterra. Bonaterra va ser d'alguna manera el pintor que va fer de pont entre un art clàssic o academicista a un art postimpressionista. I aquí tenim una fotografia. Aquí hi ha Bonaterra, sí, alguna terra, sí. Amb en Sibeca, sí. Sí, sí. Sí, jo de Massot i d'en Baristo, esclar, ara en podem parlar tant que vulguis, però jo el que realment m'ha motivat a venir ha sigut parlar d'ells, de les seves persones, perquè eren dues persones que en la meva vida, en la meva joventut, varen representar un pas endavant a dintre de la meva trajectòria humana, no? Com a persones, vull dir. Esclar, jo vaig conèixer, fixa't bé, jo, i ens hem de traslladar al Figueres dels anys 50. Jo l'any 50 acabava els meus estudis al Fossos després de 11 anys amb els frares, al Col·legi dels Hermanos dels Fossos. I arribes amb una... Esclar, t'agafen de petit, vaig néixer 3 anys abans de la guerra, 3 anys de guerra, i m'agafen amb 6 anys als Fossos. I, esclar, ets un infant, et fan creure el que ells volen, no? Et fan creure que el català és una forma dialectal de la llengua de l'imperi, et fan creure que en Francisquito és un enviat de Déu per arreglar el món, et fan creure una sèrie de coses, clar, surts amb una mentalitat, fins i tot et fan creure que pots pecar de pensament, el que ja és el colmo. Però arribes a surts de col·legi, que tant els infants aprenem o apreníem el que ens deien. I llavors, sortir del col·legi, i vaig tenir la sort. Jo dic ara que és una sort perquè, vista la trajectòria de la meva vida, doncs vaig tenir molta sort de trobar-me, de freqüentar un bar que se'n deia el Nobel, que estava a baix de la Rambla, vostès ja se'n recordaran del Nobel, no? I que hi havia el mero gran i el mero petit, que eren els que portaven la d'allò, i en allà ens reuníem, o es reunien, vaja, el Massot, el Baristo, més tard va venir el Fages de Climent, el Marquès de Sant Mori, tota una sèrie de gent, en Pijuan. Aquí me n'he apuntat uns quants, perquè n'hi ha molts que ja ni me n'en recordo, com Burgues, per exemple, que era un poeta extraordinari, però en llengua castellana. I en Dalfó, de vegades, venia. Molta gent d'aquesta. Bé, d'aquí va sortir que jo, que portava una ensenyança molt carca i molt,
Molt d'allò. El primer que em vaig trobar amb dues persones, una era l'Evaristo i l'altra en Massot. En Massot era tot foc. Aquí vaig fer uns articles que em van demanar i parlo de Massot i el defineixo només en tres paraules, no el llegiré pas tot perquè és una lata. Diu un pilot de nervis, una metralladora de paraules, un pintor intuïtiu, una força de la naturalesa, la rauxa feta d'home. Mai va anar a poc amb res, ni caminant. Adorava Van Gogh, l'excitava l'abstracte, el color, i explotava el pincell i envaïa tota la tela. Tertúlies infatigables. De fet, les tertúlies les fèiem a casa d'en Massot. Em sembla que eren els dissabtes al vespre. Ens reuníem una colla. Sí, aquí està en Massot, jo i els Ballar, amb una professora de Corpus. Mira, encara anàvem a la professora de Corpus. Això devia ser sortint del col·legi de seguida. Perquè el primer que em va explicar l'Evarist, que l'Evarist, així és com en Massot era foc, l'Evarist era calma, tranquil·litat, serenitat. Era una persona molt llegida. Era una persona que... Massot era molt intuïtiu. Evaristo era una persona que deduïa, venia de tota una sèrie de coneixements i d'aquells coneixements havia tret la seva manera de fer i de ser. Era una persona molt ponderada, molt quieta, i el primer que em va ensenyar en Evaristo, sempre més me'n recordaré, és que al col·legi m'havien dit que el dret principal de l'home era el dret a la vida. I llavors ell em va dir, diu, els ocells, els canaris dintre la gàbia, també tenen dret a la vida. El dret més important de l'home, va dir ell, és la llibertat. I per això hem lluitat a la humanitat sempre, des del principi. I és que si ho mires bé, la llibertat ben entesa, aquella que acaba allà on comença la dels altres, porta incluïts tots els drets i tots els deures de la humanitat. Una llibertat que, per cert, mai s'ha aconseguit. Mai s'ha aconseguit perquè doncs, hi ha uns governs, hi ha unes religions que només fan que tancar llibertat perquè saben que la llibertat és el final de la seva existència. Bé, això és el que m'explicava en Evaristo. I vaig pensar i em va fer canviar de raonament. I vaig anar, a partir d'aquí, vaig anar entrant en una dinàmica entre les reunions a casa de Massot, el Evaristo i això. Jo dic que a la Universitat de la Vida, a la Universitat del Carrer, ells van ser els meus mestres. I els hi haig d'agrair molt, perquè em van ensenyar que la vida és una altra cosa del que expliquen en el col·legi. I més del que explicaven en aquell temps. Era curiós perquè ja eren hermanos, eren frares, eren gent de religió. I ens enganyaven, sabien que ens enganyaven. Quan ens deien que el català no era una llengua, home, era gent que havia fet carrera, no ho sé, eren mestres, eren professors. Quan ens deien que en Franco era un enviat de Déu, home, per l'amor de Déu. No sé, en fi, una sèrie de coses que... Llavors vas rumiant i gent així com aquesta són els que t'ajuden a superar el d'allò. Amb en Evaristo teníem moltes trobades, jo amb ell, perquè tenia un taller, el taller allà al carrer, allà al costat de l'Ajuntament, al carrer de Besalú, se'n diu aquell que... El carrer de Besalú, allà abans d'arribar a la plaça, allà amb un àtic, a dalt, i anava molt sovint jo allà. Tenia una fotografia. Ah, això, sí, és el taller, sí, aquest és el taller, sí. Això és un àtic que hi ha, o sigui, hi ha una finestra que dona davant al lateral de l'Ajuntament, no davant al lateral del carrer de Besalú. I amb la seva pista aquí, de la plaça de l'Ajuntament, que és de la col·lecció actualment Santos Torroella. Sí, sí, aquí era quan l'època encara una mica realista encara feia aquestes coses, llavors va anar evolucionant. Aquí a Figueres, el centre cultural, el centre total era la Rambla. La Rambla era el màxim. La gent anava a passejar a la Rambla. Deien que la Rambla no quedava mai sola. I era veritat. Jo havia vingut algunes vegades que veníem de Girona o així, i veníem tard, i sempre hi havia algú passejant a la Rambla.
sempre, nit i dia, era curiós. I en Baristo era un dels que li agradava amunt i avall de la Rambla. Era un autèntic figuerenc. I ell sempre anava, no enronava gaire, però quan enronava deixava anar unes sentències que el meu amic Albert Carreras, que si el coneixiu doncs es va suïcidar tirant-se al tren, un gran amic meu, va ser el meu padrí de boda, una persona entranyable, que no sé què li va passar, no ho entenc. Bueno, en fi, el meu amic Carreras sempre deia que em deia Evaristines, quan deia una cosa d'aquelles, diu, això és una Evaristina. O sigui, ell deia, per exemple, deia, jo sento que la fressa que fan els astres en moure's per l'espai, per l'univers. I, bueno, i deia coses així i, bueno, ell ja sabia que no era pas veritat, però les deia i feia gràcia. Eren Evaristines i en tenia moltes, no? Vaig explicar aquella anècdota, si vols, aquella anècdota de que ell no havia conduït mai. Mai va conduir ni moto, ni cotxe, ni pensar-hi. I jo tenia una Vespa. I em va dir, home, m'agradaria aprendre a anar amb Vespa. Dic, ah, sí, no costa per res, dic, vine. I vàrem agafar la Vespa i volíem donar la volta a la Rambla i agafar el carrer de Sant Pau, el carrer dels Cines, que dèiem. Així. I bueno, ell anava, jo anava darrere seu i ell anava molt volant. I quan arriba allà dic, Baristo, hem de girar. I gira i es va carregar, i via llavors hi havia el Cafè Espanyol allà que en deien, es va carregar totes les cadires i taules que hi havia allà fora, sort que era de matí, no hi havia gent. S'aixeca, mira, diu, aquest cafè, diu, està mal posat. Era una baristina, no? Era així. Tenia un sentit de l'humor molt desarrollat. Era molt agradable parlar amb ells. Hi havia una sèrie de gent en aquell moment. Penseu que era un Figueres l'any 50, que estic parlant, era un Figueres totalment militaritzat. Hi havia el castell ple de militars, els carrers plens de soldats, els militars a baix d'allòs. Allò de Hable usted cristiano m'ho vaig haver de sentir 300 vegades. En fi. I gràcies a aquesta gent vaig conèixer una mica un camí que llavors a mi m'ha servit, un camí que em m'ha portat fins allà on soc. Parlàvem una mica dels inicis d'ells, no? D'aquesta taula del Ramon Reig. De fet, ells són d'una generació que formen part de l'avantguarda empordanesa. De fet, sí. En Pep Vallès, sí. Ell deia que l'informalisme era una estètica netament empordanesa i sí. Així la definia i la defensava. Sí. I jo trobo que opino igual que ell, en aquest mateix criteri. Però parlem una mica en aquests inicis. Hi ha un espai molt important en aquests moments, que és el que seria el cercle del Casino Menestral. Això és, sí. Bueno, aquí tenim alguna de les primeres obres de Bartomeu Massot. Sí, el primer d'en Massot. Que sí. Tu deies que segueix, sí. A Van Gogh, que sí. Ell era foc, no? Sí. I comença una mica dins, sí, d'aquesta idea. Ell estava entusiasmat amb Van Gogh, amb els impressionistes en general, però en Van Gogh era el seu gran pintor, avui. I sempre deia que, com ho deia, això diu, en el món, en Van Gogh i en Massot. Li rimava, no? Feia rimar. S'hi posava de costat. Però, per exemple, això és una exposició seva, la Sala Icària, del 1950, i aquests són aquests teulats que ell veia des del carrer del Progrés, sí. Que és on la seva família tenia una, sí, fàbrica, sí, sí, sí. I ens està mostrant, sí, aquest, sí, paisatge rural d'aquí Figueres, no? I és l'inici d'exploració d'aquestes noves estètiques. De fet, en Manuel Brunet, a motiu d'una d'aquestes exposicions, parla una mica de tots aquests deixebles de Reig i diu, és freqüent encontrar en los alrededores de Figueres a los principales discípulos de Reig, pintando el paisaje de este Empordán bastante más difícil que el d'Olot. Su cielo en general muy luminoso, fulgurante, su amplio horizonte, la delicadeza de los colores de la llanura y la sorprendente versatilidad de la luz constituyen un conjunto de problemas cuyos secretos Ramón Reig conoce perfectamente. Los primeros pasos de la pleiade del taller de Reig permiten esperar que la escuela de Figueres tendrá una gloriosa continuidad. Y aquesta continuïtat, en certa manera, sí que té lloc, però és una continuïtat amb trencament, no? Perquè llavors, a partir, sí, d'un moment, cada un tirarà per una banda, no? Aquí tenim aquesta exposició també a la Sala Fortuny,
de l'any 47, on de nou trobem Massot, Sivecas i Vallès. Fixeu-vos que són uns anys 47, 48, 49, 50 que exposen moltíssim les seves obres, que és un moment d'aprenentatge, però la seva exploració és el paisatge de Figueres, és l'entorn de Figueres de la ciutat, però també del paisatge de l'entorn de l'Empordà. És una pintura trencadora, perquè en aquest moment el feixisme, que no havia fet escola com varen fer a Itàlia o a Alemanya, en canvi abogava per un academicisme i ells varen marxar d'aquesta línia. I aquest academicisme el trenquen precisament quan funden el Cercle Artístic del Casino Mestre l'any 50, que el funden entre ells el Vicenç Armendares, el Ramon Vallès, el Miquel Alabrús, el Bartomeu Massó, l'Evarist Vallès i el Joan Sivecas. Són els revolucionaris, són els que en un moment estan dient ja marquem una distància respecte a l'escola de Ramon Reig, l'estètica aquesta, nosaltres ja volem marcar una línia i aquí comencen a organitzar tota una sèrie d'exposicions. Fixeu-vos-hi aquesta de l'any 50, que és l'inaugural, que hi ha el mateix si bé que és el Martí Lozano, un Martí Lozano joveníssim que acaba d'arribar i aterrar entre Llançà i Figueres, la Rosa Genís, el Joan Massanet, el Ramon Reig, el Maria Batx, el Bonaterra, el Faustí Gironell, el Diego Torrent, el Francesc Pagès, el Jacint Noguer, el Frederic Matabosc i el Pere Gironell. Fixeu-vos que aquí ja tenim un conjunt molt nombrós d'artistes, no? I de fet aquest cercle acaba sent clausurat. Els acaben clausurant el cercle perquè consideraven que, en fi, que les activitats culturals que duien a terme no eren addictes al règim. No, no, ui, no, ni pensar. Això tu sí que ho vas viure una mica. No? Mare de Déu, si ho vaig viure, i tant. Era molt, i és el que et dic, el règim feixista aquí a Olot, aquí a Espanya, fora el Valle de los Caídos, que és el més horrorós que he vist a la meva vida, No va fer una escola com va fer, per exemple, Alemanya o com va fer Itàlia. Però, en canvi, varen defensar a capa i espasa un academicisme naturalista en el que no, les coses... Doncs, no es o sigui, ja s'havia inventat la fotografia. Per què volien que s'imités d'aquella manera els arbres i que tot? I agafaven... L'escola d'Olot era una vergonya. Agafaven la mà del nano que prenia ell i li deia no, això aquí, així, així, així. Molta gent, alguns dels que també varen modificar la tendència en allà, en aquesta escola d'Olot que dic, varen abandonar l'escola per això, perquè no els hi donaven la llibertat, no hi havia llibertat de fer. La llibertat ha sigut sempre el gran problema amb tot. I aquí passava exactament igual. Vull dir, aquests anaven pel seu aire, amb Massot i amb Baristo. Ells es varen fer el seu món i s'ho varen fer a partir dels seus coneixements. I ja et dic, jo amb Baristo el vaig trobar, en Massot, vàrem coincidir a París, vaig anar pel casament d'un amic meu d'aquí de Figueres, que, bueno, un amic meu, un condiscípol, un que va formar curs amb mi, que era en Cos, encara és viu, en Quim Cos, i es va casar amb una francesa, amb el tal François, i vàrem anar allà i en Bartomeu Massot estava a la Cité Universitària, que s'havia apuntat, suposo que buscant una raó per sèrie, no perquè fes res d'això, s'havia apuntat a un curset de cine, em sembla, de cinematografia o alguna cosa així. Però en total, estava allà, esclar, el tio tenia un... No, és que era una persona que es movia dintre del món aquest de l'art, però tot li servia, anava allà al vora de l'escena, allà on hi havia aquells pintors, i bueno, era un discutir constant. Era una persona que vivia l'art, el tenia dintre, el portava dintre, no, a ell no li importava... No. Així és com hi ha hagut ara, últimament hem viscut aquí una experiència dels anys 70, en què molta gent s'ha apuntat en el món de l'art perquè l'art es venia i semblava haver com una mena d'estafa general, que es van vendre una sèrie de coses que ara no valen ni cinc. I ell, amb diners o sense diners, ell era pintor i ho portava dins i no podia, no era així. En Barist era més, en Barist era una persona molt més civilitzada, jo dic, amb el sentit de que ell... Era la pura lògica, era la lògica. Ell coneixia les coses i les aplicava en el seu art.
Jo aquí us he posat la imatge del grup Indica, sí, el grup Indica, perquè si sí. parlàvem del cercle artístic del Casino Menestral, que és un moment de, sí. amb moltes inquietuds, això forma part amb el grup Indica de l'any sí. 52. De fet, la persona que inicia aquest grup Indica és el Joan Massanet, sí. que els aglutina tots plegats. I, aquest grup aquí tenim artistes d'Andolor. El Curós és un dels que va marxar, exacte. El Curós és un dels que va abandonar l'Escola de Belles Arts perquè no estava conforme amb l'ensenyança. I tenim a Maria Oliveres, l'Ester Boix, la Mariana Oliveres, una altra. I tenia el Torres Monzó, l'escultor, sí. i llavors tenim la Baris Vallès i el Bartomeu Massot. Això és l'avantguarda a les comarques gironines. Sí. I ells sí, ja sí. formen part d'aquesta moguda, que tenen unes inquietuds artístiques que no van amb la línia de l'academicisme, fugen de l'acadèmia i estan fent tastets de diferents estètiques. No? Tindríem, bueno, aquí teniu la invitació del grup Indica, i a més fan una conferència, diu que és la pintura i l'alma de l'artista, hacia qué apunta l'arte, la pintura aerioi, valor extrapictòric de Dalí. De fet, l'empremta de Dalí és molt important amb aquests artistes. Sí. Evarist Vallès coneixerà Dalí l'any 1948, tot just quan Dalí sí. ha arribat dels Estats Units. L'amistat serà molt ferma entre tots dos, fins al punt que Dalí l'acabarà anomenant patró de la seva fundació Gala Salvador Dalí. I a més, la seva obra actualment, part de l'obra s'exposa permanentment al Teatre Museu Dalí. Ja és forma part d'aquest cercle. No? Malauradament, el Bartomeu Mossèn morirà molt jove, i això no serà possible. L'Evarist Vallès, amb els seus primers tastets pictòrics, ell comença cap a una estètica surrealista, onírica. L'empremta de Dalí és ben evident, no? Per exemple, en aquesta obra, La llum euclidiana, de l'any 48. És un moment d'exploració cap al surrealisme. Sí. Penseu que el surrealisme també tenia uns principis del comunisme, que això també, en certa manera, perquè penseu que Evarist Vallès acaba formant part del PSUC, vull dir, amb aquesta idea oberta de llibertat, sí. i s'apropa en aquest surrealisme, amb aquests mons interiors. Això té a veure amb el moment que ell està malalt del pit, que se'n va al sanatori del Montseny del Brull, sí. i aquí comença, és un abans i un després de la seva trajectòria, una autoexploració, allà és on decideix, un acte no, de pensar, de reflexionar, i comencen a sorgir tota una sèrie de simbologia surrealista, no? Onírica, que el referent són també Dalí, però també és Dau al Set. Penseu que és el moment també de l'esclat del Dau al Set. Tot està connectat, en certa manera. Tàpies també havia passat per el sanatori del Montseny. I és un element doncs, que tot està connectat. Bueno, una altra de les obres meravelloses de Vallès és aquesta, aquest Empordà. Sí. Que és una obra que jo la trobo fantàstica. No? I està molt clar que ell treballa a partir del paisatge empordanès, aquesta plana empordanesa, però amb una sèrie de simbologia onírica i surrealista. Aquesta pera, per exemple, que s'està malfent, s'està podrien, en certa manera, no? amb un procés de ja que s'està passant. Descomposició. Exactament, sí, sí. És una de les obres meravelloses. I això forma part d'una evolució que porta a terme l'Evarist Vallès i paral·lelament al Bartomeu Mossó, la seva exploració és amb aquell fobisme que hem dit. No? Per tant, cada un d'ells va explorant estètiques diferents perquè formen part d'una manera diferent d'aquest art més acadèmic, no? sí. més convencional. I tots dos arribaran a l'abstracte. I és un camí, doncs, bueno, ara ens sembla que és molt ràpid, però no és. Aquí també tenim el Bartomeu Massot en el seu estudi, en el taller que tenia aquí Figueres, rodejat d'obres artístiques. De fet, ell era molt aficionat al jazz i moltes de les seves composicions estan lligades. Bueno, la seva germana estava casada amb el fill d'en Mero del Nobel, I el fill d'en Mero del Nobel era un pianista de jazz. També es va suïcidar. Però a la música del jazz està molt lligada amb aquestes composicions abstractes que el que volen és agafar doncs, el ritme no? de la música. Aquí tenim un dels autorretrats seus, que també forma part d'aquesta autoexploració, però el que tu deies, que el definies com a foc, jo crec que aquí ja està representat aquest element del foc, no? Sí, i del Van Gogh, amb aquests grocs esclatants, no? És una peça d'autointrospecció. És fiera, és una cosa de d'allò, és una cosa extraordinària. Era el seu temperament, Quan enraonaves amb ell, anava caminant al costat teu, no estava mai quiet. I llavors comença, de fet, un dels debats que hi ha hagut és quin dels dos va començar a fer art abstracte. Això potser, bueno, segurament en Carles Vallès, el seu germà que ens acompanya aquí, igual deu recordar no, un d'aquests debats que es deia quin és el primer que va fer la primera obra abstracta, que de fet això és fruit dels seus viatges a París. No? Curiosament, tots dos, el seu primer viatge a París és l'any 57, i que allà els hi obre tot un món, el coneixement de París. No? I tu recordaves, també havies estat a París, no? Bueno, vaig coincidir amb en Massot, jo. En Massot hi era llavors.
Veus, aquesta és una de les obres que Massot va fer durant aquesta estada a París l'any 57, que ell fa una sèrie de cursos del Museu del Louvre, no? Sí. Una era de fotografia, com tu comentaves. Sí, sí, de fotografia o cine, no sé, es va apuntar allà. Però allà el bo era que la possibilitat d'estar allà, que et don allò de la Cité Universitària, estava molt i molt bé. Hi havia uns pavellons. Jo ara ja et dic que això era l'any 56 o 57, vull dir que parlo de molts anys, no sé ara com està, però abans hi havia uns pavellons i cada nació tenia un pavelló. I a cada nació hi havia el pavelló espanyol, per exemple, el pavelló. I amb la sota estava allà i tenien una habitació, cada un amb dos llits, i el dematí, quan s'aixecaven a baix, hi havia una pena de pissarra on hi havia totes les feines que podien anar a fer, de tal manera que no havien ni de menester diners del lloc. Ells podien anar a fer aquella feina pagant, la cobrant, i vivien allà i llavors menjaven per res, per 10 pessetes. Era una cosa fantàstica. Sebastià Gaix va entrevistar el Bartomeu Massot l'any 59, que signava com a Milos. No? Sí. Jo he volgut rescatar aquesta entrevista perquè, de fet, Massot parla una mica d'aquestes estades a París, no? Sí. I acaba dient, diu, i cito a Sebastià Gaix, diu, l'obra de Massot és, ante todo y sobre todo, una aventura interior. Si el pintor se vale de la realidad, es a título de recuerdos. Recuerdos que guían y conducen su invención plástica y le dictan la armonía de las formas y de los colores. La pintura de Bartomeu Massot producía nuestro Empordán representa, sin embargo, un extraño caso de total independencia. No trasluce la serena calma de nuestro paisaje, sino un fogoso sentir interno opuesto al mismo. Por eso, observen que en sus campos el cielo tiene poco aire. A pesar de todo, no puedo olvidar que es figuerense y nos presenta algunas vistas ciudadanas que, a pesar de sus dispares contradicciones, seguramente en contra de sí mismo no pueda dejar de amar. No? I ja està dient que és un personatge contradictori. Per no, però ells eren empordanesos, eren figuerencs i tant. Aquí teniu alguna de les composicions d'aquests entorns rurals, que és Figueres. Sí. Són visions totalment de la ciutat que avui dia no reconeixerien com una Figueres convencional, ben al contrari, no? Amb aquestes estructures més constructives i els colors aquests fobistes, no? Colors calents, no? De foc, d'alguna manera, que era una mica com ens mostrava aquest personatge. I aquesta exposició que ell va fer a Granollers l'any 57, i el Pep Vallès, perquè en Pep Vallès és el gran crític d'art d'aquests artistes empordanesos, però sobretot els avantguardistes, els progressistes, no? I acaba dient, los tonos calientes de las composiciones de Bartomeu Massot constituyen vibraciones espirituales del mundo abocado a la peor crisis, de la triste hora que nos ha tocado vivir, eternamente reproducida en el camino de la historia, no? De fet, en Pep Vallès ara m'agrada recordar-lo perquè ell sempre deia que l'art està lligat amb els fets contemporanis dels esdeveniments que passen en el present. És clar, no? és que si un art de principi no et recorda un temps, una gent i una manera de ser, no té interès. Vull dir, és el que dèiem de l'escola. Jo de l'escola dels academicistes, no? Que seguien intentant reproduir la naturalesa, quan la naturalesa ja la reprodueix la fotografia. Per què? El que s'ha de fer és encapçar el pintor, el que fa... Sempre, una altra cosa que m'explicava l'Evarist sempre és que si tinguéssim aquí tota la pintura des d'Altamira fins a Picasso, per exemple, tindríem la història de la humanitat. Uh-huh. És història, la pintura. La pintura que val, és història. Quan no és història, o sigui, quan un quadre tant pot ser pintat avui com el segle passat, com el temps dels romans, perd tot l'interès, no té interès. El quadre són, aquests Massots i aquests Evaristo, són realment les inquietuds d'una època en què estàvem molt lligats i molt, molt controlats, que havies de menester un salvaconduït per anar d'aquí a la... a qualsevol lloc, perquè hi ha una cosa terrible. Per tant, l'expressió artística... I aquesta expressió de llibertat doncs és l'essència d'un temps i d'una història, i per tant ens serveix, és vàlid. Ideològica, no? I és una eina ideològica, exacte. Per exemple, aquesta obra de Bartomeu Massot, no? Utilitza el collage. Allò que diuen, aquell que pinta bé, bueno, aquell que pinta bé, aquell dibuixa, bueno, dibuixa una paret, costa res. El que s'ha de fer és dibuixar l'esperit del temps. I això és el que han fet els grans pintors.
I aquí tenim ja, comencem a veure una sèrie d'obres del Bartomeu Massot, l'Acton Panting, que de fet és una clicada d'ull claríssima a Pollock, no? I aquest art abstracte informalista americà, però que també coneix tot l'ambient a París, no? I aquestes experimentacions, de fet, és una abstracció impulsiva a la casa del Massot. És esquitxos. Molt bé. És un esclat en si sol, no? I alguna d'aquestes obres, com aquesta altra de profunditats, m'he fixat que amb totes les obres de Massot els títols són molt concrets. No són títols atzarosos, ni perquè a vegades les obres abstractes són composició 1, 2 o sense títol, mentre que totes les peces de Massot sí que ja tenien un títol molt concret, que això ja ens està entenent una intencionalitat. I aquí ja tenim un salt estètic ja cap als anys, als 74, no? Que ja entra en una crisi personal molt gran. Sí, no? Retorna una mica un figurativisme. I és un moment també de dubtes, d'autoqüestionaments, no? D'un procés. Bueno, i ell estava molt, no estava bé tampoc de salut en aquells moments. I aquí era ara per marcar aquests inicis de l'Evarist Vallès. De fet, ell als anys 50 ja està a París, coneix sobretot aquesta primera etapa, observa molt a Picasso, i és una línia estètica més aviat cubista, entre cometes, no? Però els volums de les dones... Parteix d'aquí, ell parteix d'aquí. Ell parteix d'aquí. O sigui, fa un salt de Dalí cap a Picasso, concretament, en aquest autorretrat el trobo brutal i magnífic, són meravellosos. De fet, tant l'autorretrat de l'Evarist com el del Massot, ja quan els veiem tenim molt clar que són dues personalitats amb un gran caràcter, no? I que tenen molt clar el camí que volen seguir i que són... van a contracorrent, no?, aquests personatges. L'obra que havíem comentat abans, que hem vist abans, de la plaça del Mercat de Figueres, de la plaça de l'Ajuntament... Sí, bueno, això ho devia fer des del seu estudi, exacte, que dominava això. Mm. I aquí el seu estudi... Aquesta altra, que aquesta ja és... Aquí ja comença el vellós. I l'Evarist, una de les primeres peces que podríem anomenar abstractes és aquest monotip de l'any 55. Mm. Això és una abstracció més aviat impulsiva, no meditada, és una experimentació que ell està fent. Les obres totalment abstractes d'ell seran més tardanes, però són obres que alhora estan convivint amb altres peces com aquestes, que tenen a veure, jo diria que més aviat és un realisme màgic, amb l'Evarist Vallès, que a vegades havíem tingut converses, no?, que posteriorment, als anys 80, retornaran en aquest realisme màgic empordà, amb una figuració ja molt madurada després d'haver passat totes les etapes absolutament abstractes, el blanc sobre el blanc, no? Estil Fontana, fins i tot amb forats, amb perforacions, i retorna amb una figuració que no és figuració, perquè hi ha aquests claus, no? Aquesta pluja de cabots, aquesta pluja d'or, no? Que són unes obres molt místiques. Però aquí també ja comença amb aquest realisme màgic, fruit també de la influència del Picasso, no? I llavors fan un exercici tant amb Vallès com amb Massot, que són aquestes autocalcomanies, amb els cossos enverdonats de pintura, no? Damunt de papers. De fet, conservem aquesta d'en Vallès i n'hi havia una d'en Massot, del mateix moment. Per tant, els dos personatges també comparteixen aquestes experimentacions que venen d'influència directament d'això d'Estats Units, no? I també de París, no? Però és uns exercicis de buscar aquestes noves estètiques i no deixar d'experimentar. I un dels elements importants és aquesta primera manifestació pictòrica d'art contemporani, em perdonés, l'any 60, que aquí doncs, tenim el Ramon Molons, tenim el Joan Civecas, el Joan Massanet, el Bartomeu Massot, el Ramon Molons i l'Evarist Vallès. I aquí això va ser important, perquè de fet és una manifestació que són tres exposicions que fan en aquell moment, entre Figueres, Roses, Cadaqués, però que s'estan manifestant ells com aglutinant una marca d'art abstracte empordanès. Sí. I aquí tornarem una mica a l'afirmació que feia en Pep Vallès, que hi havia, existia un informalisme amb una marca netament empordanesa, no? Amb una estètica molt concreta que sí que comparteix amb el que està passant a París, però que és fruit de viure i d'explorar en el país de l'Empordà, no? És una mica el que defensava. I aquí perquè veieu alguna de les obres, en aquell moment, bueno, aquesta obra de Massot, que és meravellosa també d'aquests moments, no? I és fruit d'aquests esquitxos d'experimentació, d'art painting. Aquesta altra que forma part de la col·lecció del Museu de l'Empordà, que és una obra també fantàstica, no? I aquí un fins i tot pot intuir la tramuntana, no? Les bufades de la tramuntana, és una obra intensíssima. Aquests cercles el·líptics també té a veure amb el cosmos, perquè l'Estefan Lopasco tenia una teoria amb l'informalisme francès sobre l'univers. I les freses també es poden sentir. Sí. I és una obra meravellosa que tu quan hi estàs al davant és que quedes captivat, t'aixucla, d'alguna manera, realment...
és fantàstica. I aquí volia també mostrar alguna de les altres obres. Perquè és el que diguem, més que reflexar l'exterior, treu l'esperit d'ell i ens explica una cosa d'ell. I això és el que trau, això és el que té valor en pintura. I aquí tenim altres obres dels coetanis de Vallès i de Massot que comparteixen en moments molt puntuals aquest art abstracte, com seria el cas de Cibeques, Puigmanera, el Joan Puigmanera, Puigmanera. Que forma part també d'aquest moment i està més a prop d'un cinetisme, no? I de l'estudi de la llum, i és una obra també molt interessant a nivell d'experimentació. I aquest seria un Massanet i el Ramon Molons, com a experimentació també, un Massanet que primer ha passat d'un surrealisme i acaba absolutament amb una abstracció total. I una de les obres, jo crec, emblemàtiques de la Varís Vallès és aquesta Tripes de la pintura, del 74, que ja ens està explicant una mica tot aquest retorn, tot aquest anàlisi del que ell s'ha autoqüestionat, el que és la pintura, no? I acaba sent entre una mena d'objecte surrealista, però també de reflexió de cap al que és la pintura i fins un pot portar aquest camí, no? I Vallès acaba fent aquesta sardana de l'espai meravellosa de l'any 66. Ell també fa un viatge a Estats Units, coneix el Marcel Duchamp, que això també el marca, en aquest viatge amb el Marcel Duchamp. A l'any 60 participa en una col·lectiva de Washington, i és un personatge que la seva amistat amb Dalí també li obrirà moltíssimes portes amb aquests artistes avantguardistes. Realment, les obres de l'Evarist Vallès formen part de l'avantguarda europea. N'hem de fer aquesta lectura. És un artista que la seva lectura de tota la seva producció artística està a primera línia. De fet, l'exposició que li van fer aquí en el Museu de l'Empordà l'any 99 ja quedava molt clar, no?, amb unes obres molt valentes, amb aquests gavarrots que després acaben aflorant també les seves darreres etapes pintats, però aquí estan enganxats, no? I aquesta experimentació fins i tot de l'art pobre, de l'art blanc, de tot el que seria, per exemple, amb la línia de Lucio Fontana, és un artista que experimenta, viatja, coneix, no? I s'atreveix. I ho dedueix, que és el bo. I aquí tenim aquesta fotografia, que és en Dalí, a l'estudi de la Varís Vallès, amb en Meli, amb el Joan Felip Vilà. En Joan Felip Vilà. I Dalí té interès de saber el que està pintant, el que està treballant el seu bon amic a Varís Vallès, i li dona tot el seu suport, perquè és molt conscient del que està fent Vallès. És un art que està a primera línia del que està passant, convulsant Europa i els Estats Units. I aquesta essència d'aquest art contemporani nou és el que ell volia sumar en el seu Teatre Museu Dalí. D'aquí que el convidi a exposar, a ser-hi permanentment, perquè és un art que estava molt viu i això a ell li interessava, a Dalí, i tenia molt clar aquest element. Aquesta fotografia la trobo també molt maca, té a veure d'aquestes complicitats d'un moment concret i d'una gent que estan treballant encaminats cap a un mateix camí. I Carles Fages de Climent és el poeta que els aglutina a tots. A mi sempre m'ha sorprès del Fages de Climent, que comença potser amb una poesia més aviat noucentista, més propera, i en canvi acaba agrupant tots els artistes progressistes i d'una estètica no figurativa al final dels seus dies. Què recordes tu d'en Fages? El Fages devia ser per allà el 55 o així, o el 54, va tornar de Barcelona, que estava a Barcelona, i va tornar fugint dels cenacles de Barcelona, perquè deia que allò era inaguantable, que allà. Bueno, i es va apuntar a la colla del Nobel, venia sempre allà el Nobel, el Bar Nobel. Un dia algú hauria d'escriure alguna cosa sobre el Bar Nobel, perquè hi van passar coses molt interessants allà. I hi havia el marquès de Sant Mori, que era íntim amic del Fages, i venia en ell, i en Felip Vilà, i tota una sèrie de gent. Ens van fer amics, ens van fer amics, com que jo també hi anava, ens vam conèixer i tal, això i allò. El Fages era una persona molt assequible, molt normal, portava un cotxe, un Citroën d'aquells, dos cavalls d'aquell furgoneta, obris la porta de darrere i a darrere hi tenia una cadira de barber, d'una barberia, no sé d'on te l'havia tret, deia això, és senyoriu, deia ell. Volia ser un senyor, però... I bé, va anar molt bé perquè la part artística ja li teníem allà, però la part literària no. I amb el Fages
I el Marguerite de Sant Mori, que era una persona molt curiosa, no sé si la varen conèixer o no la varen conèixer, però era em fa l'efecte que, si no recordo malament, era l'amo de moltes de les terres d'Empúria Brava, que llavors es varen vendre i ell, bueno, i no va tenir sort amb la seva filla, perquè el dia de la posada de llar de la seva filla, quan tornaven de la festa, se li va obrir la porta del cotxe, va caure la seva filla i es va matar. Va ser una cosa horripilant. I a partir de llavors el marquès va perdre una mica el d'allòs. Però el Fages i el marquès eren dues persones molt, molt típiques d'allà. El Fages, com sempre, deia... De vegades senties... Perquè el marquès de Sant Mori no pagava. Ell prenia sempre ginebra amb gel. I al cap del mes, el mero li deia tanto i l'altre li pagava i ja està, però els dies de cant no portava allò. I de vegades deia, senties que deia, mero, déjame 100 pesetas que Fages m'ha invitat a cenar. La seva manera d'expressar, era així. Eren així, eren molt, molt... Eren una gent molt correcta i molt d'allò. Mira, jo sempre dic que en el món de l'art, en el món de la vida i de la vida, perquè no solament de l'art, sinó també en el món de la meva vida, el Massot i l'Evarist, sobretot l'Evarist, que era una persona molt raonable i molt d'allòs, han tingut una gran, i varen tenir una gran influència. En el món de les lletres, el Fages i el Canet. En Canet, per mi, va ser la salvació, perquè nosaltres sortíem del col·legi i només ens havien ensenyat que el millor que hi havia era Pemán, Marquina i Pemán, els dos poetes súper, bueno, els que havien fet l'himne nacional, jo què sé, que havien fet aquesta gent, un desastre. I la Santa Mare Iglesia havia fet una relació que se'n deia l'Índex, en la que hi havia tots aquells llibres prohibits que si els llegies, bueno, te n'anaves a l'infern de pet, no hi havia solució. I anàvem amb en Canet, i en Canet ens els trobava tots. I vàrem connectar, doncs vaig trobar l'Ulisses dels James Joyce, tota la generació dels academicistes francesos, la generació dels passos perduts americans, la generació de tots. Tots aquests llibres que no es podien llegir, gràcies a en Canet, no sé pas com s'ho feia, eh? Jo sé que, per exemple, el James Joyce, que és una de les obres que a mi m'ha quedat com a obra de capçalera, és de l'editorial Ruedo d'Argentina, em sembla. No sé com s'ho feia, però li arribava de tot. Entre ell i en Fages, era la universitat del carrer, que dic jo, que em va servir més que l'altre. I, de fet, en Fages es fa servir dels seus bons amics artistes per il·lustrar totes les seves obres, sí, no? Exacte, sí. El Dalí l'il·lustra el d'allò. Bueno, llavors, amb el Fages, llavors jo l'any 58 marxo de Figueres, me'n vaig a viure a Olot i, esclar, perdo contacte amb el Fages i amb tots aquests. I un dia a Girona, allà on hi havia la parada del cotxe de línia, em trobo que amb el Fages, amb els cabells estarrufats, així, Carlos, Fages, què us passa? Que dius, hola, Moli, que això, que allò... Dic, on estàs ara? Jo dic, senyor, sempre et tractava de senyor, eh? Senyor Moli, on està vostè ara? Jo estic a Olot ara, tinc una impremta. Diu, ah, té una impremta. Diu, ja vindré. Vaig pensar, bueno, ja vindrà. Això ho diem sempre, no? Ja vindré, però... Bueno, l'endemà passat ja era allà. I a partir de llavors vàrem reeditar tota la seva obra allà a l'impremta i vàrem tenir unes trobades. I venien ell i en Roca de la Fonda, en Felip Vilà, de vegades, i de vegades en Cibeques. Venien. El dia que nevava era segur, aquell dia venien segur. No sé pas què feien, si anaven a jugar a boles o què feien, però venien allà a l'impremta. Bueno, ens n'anem, que anem cap... No sé on anaven, amb la neu. Ui, quan hi havia neu. Però llavors, moltes vegades, estava allà a l'impremta, ens vam fer molt amics. Vaig tota la seva obra que va editar ell, ell que en deia l'obra definitiva, o sigui, arreglava una mica algunes obres, per exemple, el Sabater d'Ordis, les Bruixes de Llers, el Climent, en fi, totes aquestes obres. I les vàrem imprimir allà.
I l'Evarist Vallès li va il·lustrar... I l'Evarist Vallès li va fer un dibuix de l'himne nou de l'Empordà. Sí, i el Felip Vilà li feia tota l'auca del Sabater d'Ordis, perquè el Sabater d'Ordis, el que hi ha a la figureta és d'en Dalí, que li va fer en Dalí, però tot el resto és d'en Felip Vilà. Sí, sí. Bueno, jo per acabar, també per veure una mica aquesta visió que tenia en Carles Faig de Climent dels artistes i que els uneix de nou a l'Evarist Vallès i el Bartomeu Massot, és la conferència de Vilasacra, capital del món. Ah, sí, Vilasacra, capital del món. Que, de fet, explica Fages que aquesta construcció en el Far d'Empordà, no? I diu, i proclamació a l'arquitecte genial capaç de dur a terme una obra tan gran només podia ser Salvador Dalí i els seus ajudants, en Ramon Reig, en Jano Bonaterra, en Claudio Díaz, i en Fages proposava que decoressin les capelles en Bartomeu Massot, a l'Evarist Vallès i el Joan Sivecas. No? El Degà deia que tenia que ser, havia de ser el Ramon Guardiola i el senyor Carbona havia d'exercir càrrec de rector jubilat de la Facultat de la Ironia Empordanesa, com a deixeble del filòsof Francesc Pujols. Això ja ens dona un indici de tot aquest entorn intel·lectual de l'època. Sí, varen ser com una revolució dintre d'un... Sí, varen fer un moviment important. I jo crec que d'allà del Nòbil en varen sortir una sèrie de gent, no solament jo, sinó molts altres, que han fet història. És a dir, a la foscor del franquisme... Exacte, en un moment en què, bueno, per dir una cosa, com feien la professora de Corpus, aquesta que has vist tu aquí, que anàvem amb el Siri, que havíem d'anar a la professora, doncs, com passava per allà sota el Nobel, nosaltres jugàvem cartes de dalt i, bueno, pujava la Guàrdia Civil. No es podia, quan hi havia per Corpus, no es podia ni anar al cine ni res. Setmana Santa, no es podia anar a matar jueus a l'església amb allò molt... I bé, jo veient l'auditori que tenim que ens acompanya, el nebot del Bartomeu Massot, el germà de l'Evarist Vallès, a mi m'agradaria administrar, el que també de l'època, en Miquel Duran, el Ricard Anson, a mi m'agradaria donar-vos la paraula, i el Daniel Lleixeu, que sou molts aquí, que a mi em fa molta il·lusió, l'Alícia Vinyes, m'agradaria donar-vos la paraula si voleu intervenir i afegir coses amb tot el que estem explicant, no? Perquè també vosaltres sou testimoni i heu recordat coses, vull dir que qui vol, doncs, això... agafar la paraula i fer algun comentari. Bé, per exemple, el que va explicar en Moli és tot correcte, quan hi ha operat, per exemple, de Bartomeu Massot, jo com vaig formar part del diner de Figueres Figueres, com bé sabeu, em van demanar al casino, diu, ja ho pot, i poseu una banda musical, intel·lectual, i dic, ostres, us agradaria, i és música, quan sortíem pel casino Monestral fins a la Rambla amb un bull, un mandalí, a sobre i tal i qual, i a mi semblava que estava molt ben relacionat amb els militars, i amb els militars no en tinc res, però estava molt, em tenien molt bona... Sí, ja, vale, vale. Em tenien molt de respecte i em sabien molt, i vaig aconseguir que vingués la banda de l'exèrcit. I en Massot estava allà darrere, bueno, sort que no sabia que havia sigut jo, perquè diu, aquí Miquel ja només era antimilitar ell, igual que jo. Però clar, jo vaig fer venir uns músics, a mi m'era igual si eren militars o ells tocaven. I en Julià només ens falta marcar el pas aquí. Estava enfadadíssim. Sí, no podia pas, era antimilitarista, sí. I algú més? Carles, si vols afegir alguna cosa. Carles. Espera que te dono el micro, que... És que això és improvisat, perquè quan eres a l'auditori no he pogut evitar-ho. En quant a això, qui va ser el primer de fer l'art abstracte aquí a l'Empordà, jo crec que en aquest moment que celebrem el segle de tots dos, jo crec que el millor que podríem fer, jo crec, perquè jo que era més era petit, però ho vaig viure, que hi havia les discussions que si un i l'altre i tal, i per exemple en Pep era més semblant de caràcter com en Massot i també es posava molt nerviós, però jo crec que el regal que els hi podríem fer és pensar que van ser els dos que van iniciar la trajectòria de l'art abstracte aquí a Figueres.
perquè és així, en realitat. Dintre de les discussions que hi havia i d'allò, que eren apassionades, però la realitat jo crec que els hi podem fer aquest regalo d'aquest segle de dir que van ser tots dos, jo crec. Moltes gràcies, Carles. I el nebot del Bartomeu Major que ens acompanya, que m'agradaria... Està molt bé el que ha dit en Carles. Totalment, no? Va ser molt llarga, no? Bueno, recordo articles a la premsa, etc etc. No sé si algú més s'afegeix en aquest debat. Si voleu afegir alguna cosa més. El ministral. Can Roca, és que en Moli ha parlat. Espera't, sí. Doncs, ai, conya, és que estic molt ronc jo. Doncs, era el mecenatge també, perquè es feien unes tertúlies, es menjava molt bé, després i no es pagava. Eh? I no es pagava. Sí, no, és que això, és que en Moli defineix molt bé el que eren aquells personatges, però gràcies també, doncs, i és això, jo vaig conèixer això a través de la Pilar Nierga, i vaig anar-hi alguna vegada, i amb en Moli ens vàrem trobar amb un homenatge que li vàrem fer a en Roca, que vam fer un sopar allà esplèndid, i dibuixava, tothom feia un dibuix, i, clar, a Can Roca també, com que no es pagava, però es decorava les parets amb quadres. Que sí. Això era fantàstic perquè sí, hi havia quadres de tothom. Hi havia quadres de tothom. Mm-hmm. I el record que jo tinc de totes aquestes persones, després jo vaig anar a Barcelona, però el que tinc d'aquestes persones, amb en Baristo sí, perquè amb en Baristo era curiós perquè sempre com venia Figueres, per casualitat, ens trobàvem sempre en aquest sector del Museu de l'Empordà, ell venia de casa seva, i anava a buscar el diari a Can Canet. I sempre, mira, casualment ens trobàvem, què, Baristo, com va això? I ell també diu, què, treballes? Treballes perquè l'obsessió també era una mica del treball, no? Què, treballes? Perquè, en el fons, semblava que eren bohèmios, però la bohèmia, no? I la bohèmia no existia. Eren treballadors també, Treballaven molt i lluitaven molt, Perquè era la manera, I llavors ens trobàvem sempre amb en Vallès, molt sovint, i bueno, feien petar la xerrada en el cantó precisament del Museu de l'Empordà. És que era una coincidència, Però tinc molts records. I quan parlava d'en Massot, en Massot sempre feia petar els dits, i movia el peu perquè era el jazz, sempre el jazz el portava boig, Estava quiet. I no estava quiet, anava voltant, anava d'allò i ho ha reflexat molt bé en Moli. Només vull dir això perquè crec que hi ha molt que dir encara, perquè han sigut mestres, se l'han jugada bé, i han fet una obra per nosaltres, molt valuosa. Res més. Moltes gràcies. Bueno, podríem continuar, però... Sí. Muriel, no sé si vols dir algunes paraules. L'acte del centenari de l'Evarist i res més, vull dir que ja sabeu que era un gran artista i que vivia per la pintura. Es posava molt nerviós si, per exemple, tenia una exposició i no podia pintar perquè estava per l'exposició i es posava molt nerviós, havia de pintar. I va pintar fins l'últim moment. I, vaja, només això vull donar-vos les gràcies per aquest acte. Gràcies, Muriel. No sé si algú més... Domènec, si vols comentar alguna cosa més. No, en principi no. El que dèiem, el ministre ho ha dit, i jo també, en certa manera, ho he dit, que varen ser una gent
que es van moure en un ambient, al mig d'un ambient quasi oposat, quasi agressor, perquè, per exemple, parlant d'en Dalí, doncs jo el que havia sentit a dir sobre Dalí en l'esport, en el cafè dels senyors, entre copa i puro, el deixaven en Dalí pels gossos, no? Clar, de tota aquella gent ara no se'n parla, i en Dalí, doncs, és en Dalí. Vull dir que vàrem viure un moment, perquè aquesta gent, això és el que volia dir, aquesta gent que criticaven tot el que era art modern i tot això, era perquè l'orientació del règim estava dedicada aquí, no? O sigui, el bo era el clàssic, i l'altre, doncs, no... Ells sabien perfectament que la cultura era el que se'ls carregaria i procuraven aturar-ho tant que podien. I en un moment així, que hi hagi una gent com aquests pintors, tots aquests, que diguin no, doncs nosaltres fem el nostre i que el més que es fotin, és importantíssim, és bàsic. I per mi va ser una autèntica lliçó de vida. Res més, no agrair a tots. Doncs moltes gràcies, Domènec Moli, per acompanyar-nos. A tots vosaltres, un auditori de luxe. Moltes gràcies per ser aquí.